Hola, bon dia. Bueno, avui estem fent el concert de final de curs de Braç Greu. Braç Greu
Pues està composat per trombons, dues tenor, i aquesta part també farem percussionistes i pianos a la part final, però bueno, ja us explicaré més endavant. Acabem de fer la suite for trombons de Gordon Jacob, que està dividida per 5 parts, com heu pogut observar. I ara farem el quartet de Pont, que té 2 parts molt diferenciades i esperem que us agradi.
Ara mateix acabem d'escoltar La marxa de Jean-Baptiste Lully. Com podeu observar, ara ja estem tot el grup de Ben Matai, que representa Braç Greu. Després farem Traumen und Watchen d'Anton Bruckner, continuarem amb Alemande de Pierre Falès i acabarem amb Christus Factus Est d'un altre cop Bruckner. I després vindran més sorpreses. Moltes gràcies.
Bueno, aquí com en el cine preguem que l'ús dels telèfons mòbils estigui en silenci. Si no sabeu posar-lo en silenci, doncs l'apagueu, vale? Doncs per acabar, l'última etapa és bastant més moderna, o sigui, hem fet algo més clàssic i més barroc, i ara amb els nostres complements, que ens han servit molt d'ajuda, el piano i les percus, un fort aplaudiment. Doncs això, farem l'última part així una mica més moderna de jazz i això, esperem que us agradi i moltes gràcies.
El concert, per mala sort, està acabant. Només falta una, Summertime. I bueno, ara mateix em disposaré a presentar tots els membres d'aquest grup. Vale? Trombons tenors, tenim Miquel Hernando, Indar Salvador, Irene González, i un servidor, Xavier Rodríguez. Bueno, tuba tenor o bombardí, més teòricament és bombardí, Albert Bau, i Jean Bayot. Percussionistes, Nil Alba. I Dani Camacho. I per acabar, el millor pianista i repertorista de tot el conservatori, de tota Barcelona, de tota Catalunya i del món també, Jordi Ferran. I bueno, espero que hagueu disfrutat. Això, fem l'última i moltes gràcies per haver vingut i fins una altra.
Per coses del directe m'he oblidat del final de la persona més important dins del grup, que és ni més ni menys que Gavi Mateu. I també el seu ajudant, Miquel Badia, que no està aquí a sobre l'escenari però ens està escoltant. Moltes gràcies, Miquel. Ara sí, ja donem per finalitzat el concert. Moltes gràcies per haver vingut i fins la propera.